Són dos glosadors audaços, l'admiració de Mallorca, que no fan que glosa xorca, i que en canvi són capaços, ells tots sols, de tocar nassos a mig món. Jo també en clar. Varen néixer per glosar, per fer cançons, més diria, molt sovint es poesia el que solen embastar. Creix-me que és un gran honor presentar aquesta gent. Aquí admit profundament moltes gràcies, per favor. Que comenci la funció. Benvinguda a Catapera, siguis Maribel Cervera. Un gran regal manacorí. Benvingut, Mateu Xurí. Tota una glòria vilera. A cantar per al partit, vos escolta, Catapera. I moltes gràcies per ser convidada en aquest començament de festes de Sant Antoni en aquesta picarolada, esperant que passeu gust aquí dins del teatre, que el manco ni mort banyarem ni passarem fred. Jo m'és passat sa fumera, jo m'és passat sa fumera perquè he sortit a fumar. Vinga, xucla i xucla, que és cosa que desespera. Bona gent, Sant Antoni era, hola, que tal com vol va, i quin gust es tornar, venint-los a Catapera per junt por a disfrutar. D'aquí baix ningú explora, col que pages ja implora, de pascona que hi de nou, no mos queixen perquè plou, que a mi meu ja era ben hora, que si no et sembrat normal. Se'n queixaran els infants, se'n queixaran.
i no sé si plouiu tan fort. Perdona'm molt més que un hort o llevar fred de germans. Que s'aplaudiment com Toni, que s'aplaudiment com Toni, plou de xambeca i gestals, amb perònina que vol circlosat es patrimoni. I ara dins la cerimoni tots estem a coquevals, fent sonar els picarols per de xundi el dimoni. Faig els treballs molt fins. I si l'ent amb versos fins, nina, te pensaràs tenir el dimoni de
Bonia. I do tu també t'exaltes. I do tu també t'exaltes. Masculir-me ara de mostrar. Si l'autor aviat seran les mateixes faltes. Però per a ser galtes és qüestió de dignitat. El valor del poat i té el mateix que els altres. Vaja quines perdelades, vaja quines perdelades, quan me parles d'igualtat, exercir-me del verat. Nota que no és debades, menys les dones primirades, com tu em tenen a assustat. Vaig una barbaritat que ja s'ho ha imaginat, vora el lo ben despoat per on ser banyes posades. Però no és ignorant per por a combatre amb ella. Ets un tio fet estella i t'ho dic cantant, cantant. No posis tant de pipella perquè aquí hi ha molt de sang per tan poca de capella. Faltava que em comparés, faltava que em comparés.
no ho aconseguiràs, perquè avui vespre estàs més perduda que l'infanta. Diu que s'entera de tot, vora mare si m'encalça. I ella mentrestant mos fot el dobbes i fila que alça. Aquell puta urdangarín era de mà falaguera. Això que s'embambada era neu en havien dit. No n'hi ha cap en sentit, sa família estarada. Sou a sa de Santogàmia que diuen que sempre hi ha hagut. I ara sí que m'has fotut. Me n'hauré d'anar a Pàmia. Pàmia dolça, un país nou, que el t'has inventat just ara. Perquè el teu ritme m'atou i jo he de mostrar que ara. Un infàmia ha estat això, que no em seguissis els versos. Els teus mots són molt perversos i me volen emprenyar jo. Una glosa compartida entre dimoni i sants. Un tarat i una atrevida i un que just és ignorat. S'ha pensat a ser molt viva i a ni por a comandar. Perquè en l'osa sempre prens iniciativa. Tanmateix, només camines per on fa estona que he anat. Però jo he millorat, ja ses gloses mallorquines. Tu ets per jo igual que ses palmes, l'armeneig amb una mà. I Mateu, en el meu glosar, tu arribaràs a agafar traumes. Em faré dins el teu cul quasi una seneta. En la casa és un poc mul i un poc en marieta. Ara m'entenc un pot de ploma, això sempre m'ha agradat. Però el teu idioma, Jo crec que t'has embullat. M'he embullat potser una mica, qui s'embulla més ets tu. Però el meu glosa s'explica que sóc més bona que tu. Au, vinga, mana Corina, així ho deixarem estar. Que sa terra gavellina disfruta en sa glosa. Aclaria sols un dubte que no tenia molt clar. No així era corrupte, no així era corrupte, supos que si el van votar. És que fa coses ben fetes i d'altres potser que no. Un ballar de tenimetes, un ballar de tenimetes,
i també una posició. Postura i tenir vista, tenir el món un poc clar, i com a bon socialista, i com a bon socialista, sabré cap on ha d'anar. El diré sense manies, jo ho faig ara amb Foraster. Mos has d'aclarir també, mirant si te va més bé, si et en Sánchez o Nadias. Jo no sé de qui deu ser, i tu tampoc no ho sabies, però en les teves poesies, però en les teves poesies, ara ja has quedat a ple. Ella ha demanat tot d'una, el balequip partites, i a la fi ella ha sorprès, i a vosaltres vos ha sorprès, amb una glosa oportuna. I però jo no m'ha fotut, perquè jo ja el conec bé, li he dit el del PP, li he dit el del PP, i el pobre se li és cregut. Nina, ara t'equivoques, que jo no som tan per dalt. Sé distingir bé sexòquer, sé distingir bé sexòquer d'Alzina o Figueral. No et preocupis, estimada, no m'hagués cregut tan bé. Normalment el del PP, normalment el del PP, no venen a cap glosada. Tu t'has expressat molt bé i crec que queda clar. No venen i afegiré, no venen i afegiré, sol no saben què és glosar. En sos trajes i corbates sempre van ben eixerits, i aquestes nostres bravates i aquestes nostres bravates per ell no tenen sentit. Però què va la vostra? Ve a escoltar glosar, i per això se demostra, i per això se demostra que ell molt sap valorar, que la glosa mallorquina sempre s'ha de respectar, i és hora tots els glosadors que hi ha a sa terra i a Ballina. Deixeu que pugui cantar un vers que fa, perquè poc em venerà, i ballar amb el dimoni, conservar el patrimoni dins el poble gavellí, disfrutar i por a gaudir ses festes de Sant Antoni. Cultura també,
Teresa s'esperit noble i descriu tot el seu poble a través de l'argument. Expressen el pensament en la parla mallorquina. Cada dia s'endevina que podrà ser glosat i tot l'any s'ha recordat dins la gent gavellina. I tota la gent gavellina sap que ha passat tot l'any. No ho veu com a res estrany si posa la pell de gallina. Vol dir la mana corina, ja que no i l'argument és una joia que sempre heu de conservar. Vàlida, estimada gent, ara sí que hi troc la cava, que trobeu sempre la saba que transmet un sentiment. Que se canti l'argument amb força i amb aplom, que hi deixem el vell i llom, diguen clara cada cosa i que a través de la glosa puguem explicar qui som. En la glosa podem explicar qui som i tant ho feim nosaltres, així com he dit ara amb una glosa fa un momentet, que les improvisam com aquell que les escriu. Jo crec, i ho dic sincerament, que és un valor molt bo que teniu aquí, que l'argument és una cosa que heu de conservar per molts anys. I mos han demanat si podíem llegir una glosa per presentar la persona que ha de presentar. Hi ha moltes presentacions aquí. La gent que ha fet l'argument. Diu així: és Jaume Fuster Alsina, tot un mestre en gai saber. Una glosa diu de fe per una gent que l'estima. Aquesta que s'endevina, el seu poble gavellí. De civisme sense fi, és un home de combat. Per l'obra ben premiat, tots amb ell han de lluir. Ve de lluny la tradició de glosar a Cap de Pere. La cantera ve d'enrere i aquí sempre un glosador ha sabut fer una cançó i embastar un argument. Aquí ben puntualment cada any arriba el llibre per Sant Antoni, un fullet fet amb cor i sentiment. Recordant d'un temps llunyà, principis del segle XX, que guia pel seu instint un glosador despuntat. Aquell home s'esforçà i va establir un precedent. És un primer referent, en Jaume, Maior i Reus, que no glosaven els peus, sinó amb llestesa i talent. Entre els noms per recordar d'una vertadera flota, té clar un Jaume Parreta, que als anys 40 glosà, i sempre va conrear una glosa ben forjada, rodona i ben acabada. Llegint els seus arguments, aquells anys es fan presents i no hi manca ni una dada.
En escapa de tot d'una, un altre nom important, un glosador fulgurant com fou l'amo Miquel Pruna, qui va deixar una fortuna de gloses molt ben escrites. Ell és un dels nostres mites glosador de sota arreu, a la tradició fidel i que glosant posa fites. Una altra ploma molt fina fou l'amo Antoni Morell, qui li va fer un bon servei a la glosa cavallina. Com també molt genuïna, fou la d'aquell glosador i botiguer de valor que era en Sancho, certament, amb des, ai, i l'evitant, bastant glosat, molt redó. I ja en temps més recent, en gloses ben rebel·leres, trobaven Jaume Llaneres, qui durant anys va anar fent i regalar a l'argument versos amb bona estructura, gloses de vella factura que ompliren un quant llibrets. Foren glosats com drets i de molta envergadura. No acaba aquí l'inventari, hi ha un altre nom diré, Sebastià Malater, qui va empilar un bon rosari de gloses sense desvari. I més efimerament, glosant també el teu present Climent Crespo, glosador i magnífic ballador, com tot tenim ben present. I va allí una lloa encesa a un nom que tot recordau. Vos parlo d'en Biel Guerau més que una lloa promosa. En un sol any deixa estesa una esplèndida solada de versos, molt bona anyada. En cadells estan disjuntits, en joves estan decidits, la glosa està assegurada. Els darrers anys, l'argument s'ha anat fent comunitari i perquè això mai no pari, hi posa la magna llet. Uns quants en tenim en ment, o li hem tingut, com és ara un glosador sense tara, com és en David Triall. L'argument no té corall i molta corda per ara. Amb plomes molt reputades, i ja sabeu què vull dir. Vull dir mossèn Pere Orpí. Les gloses prenen volades. El seu arbre treu tanyades que envelleixen enclosats. Mai per mai n'estan cansats de llegir el que ell escriu. El seu vers és com un riu fet de molts enllogassats. Continuem el repàs, ara que parlem de riu. Joan Cavalcante escriu belles gloses en compàs, un poeta molt capaç de sublimar el seu art. També en Joan Genovart s'hi afegeix i diu la seva. Ell pot glosar sense treva perquè mai no m'està fart. I serà i ho diu prou bé, que els texts són l'un de les olles, per tant d'aquelles corolles l'un bé generes amb bé d'herència, perquè em vegué a que seva i a voler. M'agradaria poder, jo que també hi tinc tirada, estar a la seva alçada, mentre no es vola, per saber. Sigui com sigui, està clar que la glosa cap de Pere, com he dit, dues ponera i amb un futur que traurà segur brocs tendres demà. És una gran alegria el veure com sobraria, treballa ben diligent, perquè cada any cert moment floresqui ple d'ofania. Visca Sant Antoni!